L'historiador i guia turístic Rafa Burgos ha estat errant en Copa Catalunya i Andorra i ens ha dibuixat les rutes del Quijote a la ciutat de Barcelona. L'ha escoltat la Yolanda Canales. És l'única ciutat real, juntament amb el Toboso, que apareix a la novel·la. Ho fa concretament a la segona part de la gran obra de Miguel de Cervantes. 6 dels seus capítols estan ambientats a Barcelona, que esdevé un personatge més de la novel·la del llibre, com explica el Rafa Burgos, que és periodista, historiador i guia oficial, i també autor del llibre Cervantes en Barcelona. És en aquesta segona part en què hi ha 6 capítols ambientats a la ciutat de Barcelona que passen a ser, de fet, són tan importants que la ciutat de Barcelona esdevé un personatge més de la novel·la i és on també hi tenen lloc moltes aventures del Quixot i Sancho i on descobreixen, precisament mentre va passejant el Quixot, un comerç al Call de Barcelona on diu aquí se imprimen llibres. Per tant, la ciutat de Barcelona, els llibres editorials, la cosa ja venia de lluny. I on podem veure el rastre de Cervantes i del Quixot? A Ciutat Vella, a la zona del Call, on hi havia la impremta que el cavaller va visitar, a la zona marítima, on ara estaria el moll de la Fusta. De fet, al número 2 del passeig de Colom hi havia una pensió on Cervantes s'hi va allotjar. Però Barcelona té altres tresors amagats en forma de col·leccions bibliogràfiques, en concret a la Biblioteca Nacional de Catalunya. El recinte gòtic de l'antic Hospital de Sant Pau i la Santa Creu conserva el que és potser el millor fons cervantí de tot el món, que això molta gent no ho sap, amb una donació que va fer Isidre Bonsoms de novel·les i primeres edicions de les obres de Cervantes i estudis respecte a l'autor i el personatge, que té tota una sala dedicada a la sala Quixot, que es pot veure un cop l'any. A més, Rafa Burgos ha explicat que Cervantes va fer com de cronista de l'època. Es pot dir que es va documentar molt bé a l'hora de fer els seus llibres, perquè va incorporar personatges de l'època, com el bandoler Roque Guinart, que acompanya el Quixot, i que no és altre que Perot Roca Guinarda. I sí que era un d'aquests bandolers que estava als exteriors de Barcelona perquè no l'empaitessin, i diu la llegenda que normalment s'hi amagava en aquest carrer que es troba molt a prop de l'església de Santa Maria del Pi, que es diu Perot lo Lladre, i és allà on diu la llegenda que s'amagaria, i de fet a la novel·la apareix com una mena de cicerone que acompanya el Quixot i Sancho fins a les portes, fins a extramurs de la ciutat. Clar, no entra perquè no l'enxampin, no? Se sap que Cervantes va visitar Barcelona almenys en una ocasió i la capital catalana, de fet, té un paper fonamental a la novel·la.